han preparat aquest acte des del Consell Comarcal del Montsià, que després s'anirà fent a tota Catalunya per a fer un prec a les persones afectades, per a dir-los que no callen, per a que utilitzen tots els canals al seu abast a l'hora de defensar o reivindicar la seva llibertat i el seu dret. També és una crida a tota la ciutadania per a que s'impliqui en aquesta causa, no?, de l'alliberament del col·lectiu LGTBI. Al final és la causa de tots, són els drets de tots, perquè el respecte envers les persones ha de ser un patrimoni de tota la societat i no només la causa d'aquells col·lectius més vulnerables. De fet, nosaltres al Consell Comarcal creiem en aquest model de societat i per això vam crear aquesta conselleria, aquest òrgan representatiu, la Conselleria d'Igualtat i Polítiques LGTBI, liderada per la Sònia Tomàs, que està fent una feina excel·lent a l'hora de fer el seguiment i de protegir a les persones LGTBI que estaven en situacions vulnerables. Creiem en una societat més justa, més lliure i més igualitària. Se basa en que des d'ara fins al dia 28 de juny, que commemorarem el dia de l'alliberament LGTBI, des del Servei d'Atenció Integral LGTBI del Consell Comarcal del Montsià han posat a disposició dels ajuntaments la pintura que simbolitza els colors de LGTBI, perquè ens cedisquen un pas de peatons visible al seu municipi i una de les franges pugui anar pintada en aquests colors. D'aquesta manera volem visibilitzar les persones més enllà de la seva diversitat sexual. Jo també vull aprofitar aquest tall per agrair sobretot a l'equip tècnic del Servei d'Atenció Integral LGTBI de la comarca del Montsià, a tots els ajuntaments, regidors i regidores d'Igualtat, també a la coordinació territorial del SAI de Terres de l'Ebre, perquè la veritat és que es demostra una vegada més aquesta capacitat que tenim els ajuntaments, no? O la comarca o els polítics de la nostra comarca, més enllà de colors de col·laborar en aquest tipus d'accions que són tan importants. I a més mostrar la meva satisfacció perquè aquesta campanya dissenyada al Montsià ha transcendit més enllà del nostre territori. Serà una campanya que es durà a terme a tots els serveis d'atenció integral LGTBI del país. És el primer pas de peatons que es pinta tota Catalunya, però a partir d'avui, bueno, s'aniran fent totes les pintades fins al dia 28, que és el dia de l'orgull LGTBI. Aquesta acció la fem per tal de visibilitzar la diversitat sexual, afectiva i de gènere que hi ha a la ciutat i també per reivindicar els drets i la igualtat i el respecte a tota la ciutadania i fer d'Amposta una ciutat en la que tothom hi té cabuda i en la que tothom se senti a gust. En este senzill, però la veritat és que molt important acte dins d'esta campanya, un pas per la diversitat. En aquest cas, des del Consell Comarcal del Montsià i també des dels diferents ajuntaments de la comarca han volgut participar en aquesta campanya. A Catalunya fa molts anys que s'hi està treballant en aquesta línia. Hem sigut un dels països pioners precisament en la lluita per la diversitat i per la igualtat, en la defensa dels drets, especialment del col·lectiu LGTBI. Però pensem que encara hi ha molta feina per a fer, hi ha molt de camí per a recórrer i és per això que any rere any volem treballar i volem posar de manifest i volem posar de relleu la celebració del dia 28 de juny, precisament en la lluita pels drets del col·lectiu LGTBI. És per això que pensem que és important aquestes petites fites, malgrat des del Tribunal Suprem s'hagi, per exemple, prohibit l'exposició als balcons dels ajuntaments de la bandera que tots els anys penjaven per a celebrar aquest dia, i és per això que més que mai és necessari fer aquest tipus d'actuacions. Des de l'Ajuntament de la Ràpita, així com des del Consell Comarcal de Montsià, pensem que és imprescindible que totes les persones que formen part d'aquest col·lectiu, del col·lectiu LGTBI, però també el conjunt de la ciutadania, és important que lluitéssim pels drets, perquè al final lluitar pels drets del col·lectiu LGTBI és lluitar pels drets de tothom i pels drets individuals de les persones. És per això que pensem que és importantíssim que tots poséssim de manifest aquesta importància per la lluita de les llibertats individuals, perquè en definitiva hem de lluitar pel dret a ser com volem ser, a vestir com volem vestir, a expressar-nos com ens volem expressar i, en definitiva, estimar a qui volem estimar. Per això és important que tots plegats fiquéssim i donéssim este pas endavant per la diversitat. És per a commemorar el dia 28 de juny l'alliberació LGTBI.
aquí a Alcanà farem tres passos de peatons, una aquí al Alcanà, l'altra a les cases i l'Alcanà platja, i sempre ens sumarem en aquestes campanyes, iniciatives, perquè pensem que bueno, si encara hi ha persones que no s'adonen que tothom som igual i que al cap i a la fi el més important en aquesta vida és poder estimar i lliurement, doncs continuarem treballant i reivindicant per a que un dia tots veiéssim que tots som iguals, no? I hem creat la regidoria específica de polítiques d'igualtat precisament per a treballar tant des de la vessant de la dona com des del col·lectiu LGBTI, perquè entenem que s'ha de treballar, i just en aquesta iniciativa treballem conjuntament en la regidoria de joventut, perquè pensem que des de joventut ja s'ha de començar a treballar tots aquests aspectes, i no obstant treballem des de la transversalitat en totes les regidories, evidentment. És molt important treballar el tema de la tolerància, treballar el tema del respecte i el tema de la diversitat, i estem totalment compromesos en aquest tema. Des de l'Ajuntament portem diverses accions, igual quan és el tema de la dona, contra les violències masclistes, també en el col·lectiu LGBTI, doncs, sumant-nos a tot tipus d'accions que es facin a nivell territorial, també les que duem a cap a iniciativa pròpia nostra, i treballant dia a dia, ja no només quedant-nos en el dia específic de la dona o de col·lectiu LGBTI, sinó treballant al llarg de tot l'any en projectes que ens porten cap a la tolerància, cap al respecte, cap a la igualtat en definitiva.